és veritat que vinc del món de les experiències interactives, de la narrativa no lineal, amb coses d'interacció en web o documentals web que trencaven una mica aquesta linealitat dels vídeos o del cinema, que afegien una mica aquí de guions diferents, d'experiències diferents, també d'experiències, això el que deia, interactives, que completa l'obra a l'espectador. I d'això en podem parlar tant com vulgueu, perquè m'hi he passat 20 anys o així. El que va passar és que va arribar una pandèmia i llavors no es podia tocar, no es podia bufar, no es podia saltar, no es podia fer res. I tot això va quallar, diguéssim, en obres molt menys interactives, molt més de narrativa, però de narrativa abstracta. Jo crec que per això estic aquí encaixa amb el punto y raya. Narrativa abstracta que al final intenta buscar explicar també històries, explicar experiències, explicar conceptes, i això no queda tan lluny dels abstractes del segle passat, vull dir que no és res nou, però la manera d'enfocar-ho i la manera de treballar-ho crec que sí que és molt particular. Y es lo que os explico avui. He venido a hablar de mi libro, però us explicaré també el mitjà, també perquè s'entengui què té de particular el que fem i com ho fem, aquest creative coding que deia, aquesta programació creativa, com treballem amb això, com treballem amb aquest mitjà que té algunes característiques, té especificitats i com treure-li suc en aquestes coses. I estic molt nerviós, ja vaig molt ràpid, però ja millorarà. Això ho he titulat l'artesania de les animacions infinites perquè molta gent i molt del públic de Punto y Raya fa animacions, i el que crec que té de particular les que fem, els que treballem amb codi i en programació creativa, és aquesta especificitat de que són infinites i que mai es repeteixen. Llavors, background, però és superràpid, porto 20 anys o així fent aquestes coses, no m'han perseguit tant, la maternitat va fer que no pogués venir i ara que tinc un amic que més de forat, per fi vam alinear-se els planetes i vam quadrar-ho. Ja feia temps que volia venir però no hi havia manera, així que és això. L'art generatiu i l'art interactiu amb el que treballo és art fet amb codi. Això d'aquí, aquest llenguatge de les màquines, una mica és aquesta idea de quan ja no arribem més enllà per fer servir softwares o per fer servir coses que existeixen, no podem manipular amb el Premiere o amb les mans, amb càmeres, el que sigui, ens queda poder parlar amb ells. Per tant, és un art del llenguatge, al final acaba sent llenguatge, acaba sent gramàtica, acaba sent vocabulari, acaba sent sintaxi, però amb aquest llenguatge especial parlem amb aquests senyors, amb les màquines, que no són gaire intel·ligents, diré així, a punt, cunya, però per demanar-los que dibuixin, que pintin per nosaltres, que dibuixin coses. Ho ha dit, al final això són instruccions molt senzilles que també s'apropen molt al que treballen molts dels artistes que estan per aquí pel Punto y Raya. Les instruccions són supersenzilles, colors, formes, geometries, col·loca això aquí, del tipus omple l'espai de cercles i que no es toquin. Són instruccions així de senzilles i a partir d'això comencem a evolucionar. Doncs aquests cercles que estan repartits per l'espai que no es toquen, fes que es moguin i que caiguin cap avall o fes que es moguin cap a la dreta. I quan comencem a afegir aquests moviments, aquesta animació, és quan aquí les coses comencen a fer-se més elaborades, passen coses, comencen a haver-hi comportaments. Però parteix d'això, de colors, formes, coses en l'espai. Vull dir que té molt també d'aquesta artesania, de l'stop motion o del que treballeu vosaltres a mà. El que passa és que fet amb un altre llenguatge. En comptes de capturar imatges, treballem amb el mateix, però afegint aquests comportaments una mica amb el llenguatge algorítmic, per dir-ho d'alguna manera. Ho deia la Noel, jo faig classes perquè comparteixo aquesta passió i comparteixo aquesta manera de fer
que crec que també és interessant saber que ve del món de l'open source, de compartir, i és la manera de retornar-ho una mica, aquest món de l'open source que trasteja, que hackeja, que intenta estirar les tecnologies i tot el que ens envolta, però cap a llocs insospitats, i la programació creativa fa això, no? Agafa aquesta programació informàtica, aquest codi, aquests algoritmes, i en comptes de resoldre problemes del capitalisme o del que sigui, agafa i se'ls emporta cap a fer coses insospitades, cap a llocs on potser no estava pensat per això, cap a coses que potser són inútils, si l'art és inútil, cap a coses inútils, però llavors s'ho emporta cap a llocs que no estava previst i per tant inesperats i poden passar coses molt interessants aquí. Altra vegada, una mostra de... Això va de paraules, de números i tot plegat acaba produint peces com aquella d'allà, que es diu Brava, que ja us n'adoneu que aquí allò és com es diu això? Un fixed frame? No, com ho dieu? Un still frame? Un pantallazo, és que... Still capture, fa quants noms, jo li dic pantallazo, però still capture, freeze frame, quants noms. Doncs això, però ja veieu que aquí també hi ha molt de moviment i coses que han passat abans per arribar en aquest punt. Aquestes exposicions o aquestes peces se'n van, ja us ho imagineu, a exposicions que acaben amb pantalles, que poden ser més petites o més grans, façanes digitals, el que sigui, però a vegades aquests freeze frames o aquests capture frames o aquests pantallazos, aquests moments congelats del que passa per aquí i de les animacions se'n poden anar a quadres que se'n van a galeria, però també els que veniu de l'animació del moviment, també veieu que aquí hi ha com un recorregut que revela una part de moviment a darrere o alguna cosa així. Se n'han anat a llibres, se n'han anat a això, a expos. Què passa amb el que fem amb el llenguatge generatiu, amb aquestes instruccions? Doncs passa que els hi donem una certa llibertat. L'artista decideix què vol fer, aquest és un exemple que s'entén perfectament, és un projecte que es diu Figueres Impossibles del 2021, que el que fa precisament és fa créixer figueres. Li hem demanat a la màquina, això és un GIF animat, vull dir que és un dels creixements, un moment capturat perquè veieu com creixia, una de les figueres. El que fem nosaltres és triem com a artistes què és el que volem fer créixer, i en aquest cas eren figueres, no eren xiprers, no eren pins, no eren flors, no eren altres coses, i li donem una certa llibertat en aquests comportaments, en aquest algoritme, en aquest sistema, perquè creixi aquesta figuera. De manera que nosaltres quan treballem donem aquesta certa llibertat, aquest cert atzar que afegim a les peces que treballem, this kind of randomness, it's embedded into the algorithm, it's embedded into the code, i aquest atzar que estem deixant i una mica modelant aquí dintre fa que perdem una mica el control. Perdem una mica el control en el sentit que a vegades les figueres poden créixer cap a la dreta, a vegades les figueres poden créixer cap a l'esquerra, i jo quan les faig créixer no sé com serà exactament aquella figuera que creixerà i aquella imatge que apareixerà, ni com creixerà ni cap a on acabarà. El que sí que sé com a artista, perquè hi ha totes les decisions al darrere, és que creixerà una figuera i que tindrà les branques molt entortolligades com una figuera, tindrà una capçada de figuera i tindrà aquests troncs. No serà esvelta com un xiprer, però exactament no sé mai com sortirà. És aquesta part d'atzar que afegim aquí darrere, en aquest codi, que fa que passin coses que nosaltres no en tenim el control absolut, tot i que com a artista hem pres decisions d'on ve la llum, d'on hi ha les ombres, com creix això. Vull dir que no és atzar pur, i després veureu exemples d'atzar pur com són totalment visualment molt diferents. Amb uns companys, amb uns col·legues de professor també, allà al patiment, de professió, dèiem que és com si fóssim una mena de jardiners o d'enginyers, no sé, fitogenètics així, que al final nosaltres el que treballem no és la peça final, sinó les llavors d'allò que creixerà,
i una vegada tenim les llavors, que és el que hem treballat, nosaltres les plantem, allò creix, saps que creixerà una figuera o saps que creixerà un roser, saps que creixeran margarides, perquè com a artista has pres la decisió que creixi allò, però no saps exactament mai com serà aquella figuera, com serà aquella margarida o com serà aquella rosa. I la que plantis a l'endemà serà totalment diferent, però serà una margarida si has estat treballant margarides. Sí? Per tant, és aquesta idea de fem llavors i les llavors les deixem créixer, sí que hi ha control del que es pinta aquí, del que passa, però exactament no ho sabem. I per tant té aquesta part també d'efímer, no? Que si no capturem aquests frames, aquests pantallazos o ens quedem això, jo sóc incapaç de reproduir aquesta figuera d'aquí. O sigui, sóc incapaç de tornar-la a fer créixer exactament. Ja està, vaig fer el pantallazo i es va quedar, però si no l'hagués capturat en aquell moment, es perd. És única i ha desaparegut. Diria que la probabilitat de que torni a sortir, o sigui, perquè això al final són artilogis com de probabilitats, no? De que es repeteixi o no, i crec que la probabilitat de que torni a sortir aquesta figuera és que han de passar 6.000 milions d'anys o alguna cosa així. Vull dir que no és infinit, el títol de la xerrada era Animacions infinites, irrepetibles i úniques, no és ben bé així, però haurien de passar 6.000 milions d'anys que podríem acordar que és una mica infinit, tirant a l'infinit. Tirant a infinit. Vale. Va d'això, no? De fer aquest art generatiu i totes les peces que veureu per aquí darrere, excepte 3 que ja veureu després, va de crear aquests sistemes visuals, no? Aquests algoritmes, aquests jocs que construeixen les peces que hi ha aquí darrere. I com que això és una Punto i Ratlla Academy, he portat com la definició més de l'acadèmia, que diu que l'art generatiu al final és aquesta pràctica artística que utilitza sistemes, ja siguin màquines, ja sigui codi o instruccions o procediments, i jo crec que aquí hi ha algú també de la xerrada de la tarda que treballa amb aquestes idees procedimentals, tot i que no sigui amb codi, que al final les posem a funcionar amb una certa llibertat, amb una certa autonomia i generen aquesta peça artística. En el meu cas és codi informàtic, però ja us dic que poden ser coses mecàniques o coses molt més analògiques. Anava a dir alguna cosa i se m'ha passat, però ja em sortirà perquè al final m'acaba sortint tot. Perquè veieu un exemple, ja he portat també Arrels, que és un altre projecte de l'any 21. Són aquestes arrels que van creixent aquí una darrere de l'altra, perquè veieu aquesta cosa d'efimeritat, que difícil de dir això, aquesta cosa d'estem creant, això no és live, això és altra vegada un GIF capturat d'un moment, però és aquesta cosa que aquí van creixent aquestes arrels, que van venint cap aquí, van marxant, i té aquesta cosa abstracta de repetitiu i tot, però impossible que es repeteixi dues vegades el mateix frame, perquè és l'ordinador el que l'està pintant en aquell instant precís. No és res enregistrat, aquest GIF sí, però ara us ensenyo un live. No és res enregistrat, ve d'això, està clar, de les inspiracions que hi ha per aquí, com molt a prop, però arrels. Aquest sí que és el live, que està en una galeria a internet. Aquest és el live, això és el live, aquesta és la peça original generativa, això no és un vídeo i llavors aquesta s'està creant a l'instant. Cada frame, cada cosa que passa aquí s'està dibuixant al moment perquè és la màquina qui ho està dibuixant. Ja ho veieu que al final és una decisió, això són d'unes paletes de colors, d'un comportament, de voler parlar d'un territori, de voler parlar de lo difícil que és entrar en la terra eixuta i seca i no sé què. Per tant, molt de tema abstracte, però lo interessant d'això és que mai es repetirà perquè no està gravat. O sigui, no està enregistrat, no serà mai un loop, és una cosa que s'està fabricant al moment, s'està dibuixant al moment, s'està generant al moment, i per això al nostre art li diem art generatiu, perquè es genera. S'està fent, pintant, generant en aquest precís instant. Aquest frame s'està creant i s'està pintant ara mateix i adiós muy buenas. I ja
ja no estarà més, no? S'han anat. Bueno, us el deixo mirar una miqueta més, però vaja que, a part que hi ha jocs d'aquests dels que coneixeu, o sigui, aquí ara hi ha un fade out i això va desapareixent i es va creant i es va sumant, etc. Lo interessant d'això, crec, és que si tornem, a veure, si la tornem a engegar i tornem a voler-la mostrar o a voler-la veure, doncs el que dèiem, no coincidirà amb l'anterior, haurien de passar 6.000 milions d'anys perquè coincidís, llavors aquest joc d'aquí no crec que hagi sortit abans, aquesta forma d'aquí, i per tant té aquesta cosa d'espacial que és efímer perquè tal qual l'estem veient s'està creant i alhora està desapareixent o està fent-se molt difícil que es torni a repetir. Aquesta era la meva aportació superespecial perquè crec que és el que té d'especial el nostre mitjà. I llavors, què passa també d'especial en aquest mitjà i que és el que a mi em mou a fer recerca i a fer els projectes que faig? Doncs un tema que és una mica complex, que és la complexitat. Els sistemes complexes, ja ho heu vist que nosaltres amb el codi, els artistes generatius, juguem per darrere a construir aquestes instruccions, aquestes indicacions, perquè la màquina que no sap res, no aprèn res i no ha vist res, construeixi només a partir de coses molt elementals, de formes, colors i llavors comportaments, de girar o de moviments o de desplaçar-se. A mi el que m'interessa és que de tot això apareix una cosa que és la complexitat i els sistemes complexes. I això sembla molt gros, no? En plan, l'univers és complex, les relacions humanes són complexes, nosaltres també ho som, els ecosistemes també, la natura té molt d'això, però s'entén perfectament i un dels exemples que he portat són les ornitografies del Xavi Bou, que és un artista d'aquí, que també està atrapat pels ocells, perquè s'entén perfectament i és una de les coses que a mi em fascinen, aquests estols, aquests dibuixos que els estols d'ocells fan al cel, aquests moviments, aquestes formes, aquestes danses, quan aquí darrere no hi ha coreògraf, no hi ha res assajat, no hi ha cap director, no hi ha algú que orquestri, algú a dalt de tot, així amb comportament piramidal, que dirigeixi tot això. En aquests estols d'ocells que fan aquestes formes i aquestes meravelles d'animacions, hi ha només 2 instruccions que segueix cada ocell. Cada ocell segueix 2 instruccions només. Primera instrucció és jo volaré en la direcció general del grup. Segona instrucció, vigilo els meus veïns per no xocar. I només amb aquestes 2 instruccions super senzilles, 2 indicacions, es fan aquests dibuixos meravellosos que a mi em tenen fascinada i a altres artistes com el Diego Suárez o el Robert Hodgkin també. No m'estranya, és 2 indicacions en un sistema, en un algoritme com els que nosaltres construïm, d'on surt una complexitat, emergeix una complexitat i unes formes i uns moviments que poden crear imatges així. A mi això em té absorbida. És com pot ser que jo, sabent totes aquestes instruccions i posant coses i indicacions molt simples i senzilles en aquestes màquines, creant un algoritme amb 2 instruccions, pugui crear aquestes imatges i pugui crear aquestes narratives, aquests moviments i aquestes animacions. A mi això és el que em té com absorbida. Va començar una mica amb la quarantena i jo vaig estar intentant explorar tot el ventall que hi ha en tots aquests sistemes complexes, que hi ha molt la idea d'acord, els sistemes complexes en realitat es mouen entre coses molt repetitives, i llavors tenim patrons. En un extrem, diguéssim, que és com un continu de coses complexes, en un extrem podríem tenir les coses molt repetitives i per la gent que ve de música o que sigui més així musical, això és com molt evident, no? Tin-tan, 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 2 notes, o una escala, tan-tan-tan-tan-tan, tan-tan-tan-tan-tan, tan-tan-tan-tan. En un extrem hi ha això, i a nivell visual també,
I en l'altre extrem hi hauria el soroll, sí? El soroll absolut que té un look que visualment és més una cosa així. I entre aquestes coses tan repetitives i aquestes coses tan sorolloses i caòtiques, si voleu, hi ha tot un ventall al mig de coses fascinants només amb instruccions supersenzilles, amb instruccions que, a més, si treballem des del codi o treballem des de les instruccions, treballem des dels procediments, les podem artesanalment fer, les podem artesanalment treballar i les podem manipular i veure què passa i veure què sorgeix. He portat alguns exemples de llavors, perquè també s'entén perfectament. Això és una mena de... Diguéssim, això estava en moviment, però tornen a ser captures, perquè jo vaig fent captures de les coses, però no tinc tants vídeos ni tantes animacions, perquè em quedo el codi, que sempre el puc tornar a fer anar i veure el que passava, i ocupa menys, pesa menys un codi que són lletres i numerets que un vídeo, que són arxius molt grans. Vull dir que també ens facilita la manera de treballar. Això és una mena de sistema com si fossin unes gotes d'oli que es van movent per sobre d'aigua, es van movent per aquí, i clar, quan estan a prop, com fan les gotes d'oli, s'ajunten. Hi havia una altra manera de visualitzar-ho, que era aquesta d'aquí, és, d'acord, doncs quan s'ajunten ho farem una mica més homogeni, menys evident i menys amb línies com aquí, anem a fer-ho més evident que s'han ajuntat aquestes gotes d'aigua. I això, que és molt fluid, que per mi té aquesta estètica molt de fluir, de coses que s'ajunten, gotes i blop, aquesta cosa de blop, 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 com aquesta sensació. Si de sobte deixem i pintem tot el rastre que han fet aquestes gotes per aquí, es converteix en això. Es converteix en això que de sobte ja no és gens fluid. Això és més arbori, és més com unes neurones, és més com uns tubs, com una mena de connexions. A mi em fascina com pot ser que una cosa que era tan fluida, només canviant una petita i deixant rastre per veure què feien, es converteixi en una cosa estètica totalment diferent que transmet unes paraules o unes sensacions o un feeling, no sé com dir-ho, totalment diferent, no? I llavors, això. Aquesta d'aquí també, perquè veieu aquesta cosa de les unicitats i de coses que passen, que se'ns escapen de les mans, però que a mi em semblen meravelloses perquè sóc incapaç d'entendre, tot i que estic a darrere programant i codificant tots els visuals i tot el que passa aquí. Això és un altre projecte que és molt senzill, era com un joc d'exploració. Això són línies horitzontals de diferents colors que s'empaqueten en un cercle. I el que li passa aquí és que té aquesta pinta d'una cosa molt com una cèl·lula o molt de quan talles un arbre i et quedes amb els cercles aquests d'aquí. Té aquesta sensació tant entre arbòria, però soroll sintètic, però alhora com una cosa cel·lular, no sé què. I una de les coses que va passar, que vaig poder capturar així al vol, perquè si no s'hauria passat i sóc incapaç de repetir-la, és que va aparèixer aquest cor, amb una cosa que té vida, que és com una cosa cel·lular, va i apareix un cor. I està clar que jo no vaig demanar ni dibuixar, ni vaig posar res que dibuixés cors, simplement va aparèixer aquí. Aquestes coses que the emergence, the things that happen, patterns that just emerge, és aquesta idea de com pot ser que d'aquí surtin coses que inclús fabricant-les artesanalment per dins i coneixent-ho tot el detall no podem explicar. I a mi em té com una mica fascinada això. A part d'altres coses com puc treballar amb aquestes, però això és molt dels abstractes, com puc treballar amb aquestes formes i amb aquests sistemes, sobretot, no només la part visual, sinó el com està construït per dintre, com puc parlar de coses com memòria i paisatge o de coses ben properes. Ho heu vist a Arrels, que està molt inspirat o molt ubicat en aquests terrenys de secà, en aquests secarrals de com pot ser que hi hagi vida allà, que les coses s'hi aferrin. Aquest projecte que es diu Ganchillo és una mica una exploració altra vegada de com pot ser que coses repetitives, que ho fan molt bé les màquines, el de repetir, ser intel·ligents no sé si tant, però repetir sí, com pot ser que coses repetitives, que a més tenen com aquesta, ja ho veieu, aquesta mena de repetició circular i
i de geometria tan clara, com pot ser que això ens porti a processos molt propers que també són repetitius, de fer, que quan m'equivoco desfaig, i a nosaltres ens passa igual, ens equivoquem amb el codi, potser hem d'anar enrere i desfer, tornar a fer. Com pot ser que coses repetitives facin aparèixer aquests patrons que també venen de la repetitivitat, i què és el que fa que això surtin d'aquí patrons que a més a mi se m'escapen. I també tinc el live d'aquest, perquè aquest és interactiu, a més. Aquest també veureu que són llaçades com molt senzilles, que es van passejant per aquí. La part interessant és que podem com demanar-li com fer una puntada, establir el lloc on comença la puntada, i el que va fent això és simplement, amb aquesta repetició geomètrica i molt de gir, repetir, de manera que repeteix el que fa, però a més també ho repeteix en circular, però a més també utilitza moltíssimes repeticions per crear les puntades pròpies. Vull dir que aquest d'aquí és una obsessió de repeticions, per veure com això, que ho fan molt bé els algoritmes, pot portar-nos a coses que també són molt repetitives del nostre entorn, de la nostra societat, de la nostra cultura, del que sigui. Altra vegada, això és únic. És molt difícil que es repeteixi altre cop. Ja ho veieu que hi ha aquí com aquesta idea. Sempre és la mateixa, és la proposta, però altre cop aquestes animacions, a part que poden ser interactives i les podem manipular, són úniques. La part d'interactivitat ve sola, si s'està això creant en l'instant, dibuixant en aquest moment, podem afegir aquesta part en què l'espectador tingui un cert control o pugui manipular algunes coses perquè les estem fent en aquell moment, com que no és res que estigui preenregistrat, podem donar peu a aquest diàleg i a aquestes intervencions. Vaig molt ràpid? No? És que... Bueno, aquest també us feu a la idea. La resta de coses que porto crec que són vídeos, ja no tinc més lives. Perquè els lives també són més complicats d'exposar. Si voleu també parlem d'això, perquè és molt difícil de fer entendre a algú com ha d'exposar una cosa així. En aquesta obsessió de com pot ser que tenim control perfecte del que passa en l'ordinador, en la màquina, amb aquesta idea que les màquines són tan perfectes, tan mecàniques, tan repetitives, tan deterministes, com pot ser que passin coses que se'ns escapen de les mans. Jo vaig emportar-m'ho això altre cop al terreny que conec, que és una mica el de la família del camp i el de les tradicions d'aquí, per fer aquest projecte d'aquí, que es diu l'algorisme despullat, que al final el que es pregunta és, d'acord, tenim molts preconceptes de com són les màquines, que ara sembla que siguin intel·ligents, que aviat seran Déu i acabaran amb tot, o vés a saber el què, però hi ha alguns dels sabers ancestrals que hem perdut i que ja no són enciclopèdics i que hem perdut pel camí, també les afecten, i aquí en aquest projecte la idea era, hi ha una cosa que tenim molt al voltant i que tenim molt que les àvies i els avis ho tenen molt per la mà, que és, ostres, és que si et talles els cabells amb lluna nova et creixen més, o allò, depílate en lluna vella, o vés a collir no sé quina planta en aquesta lluna, en lluna plena, perquè per fer la ratafia serà molt millor. Tenim moltíssimes tradicions i moltíssim coneixement de que la lluna influencia moltes coses, però i a les màquines i als algoritmes els influencia? Era com una mica la meva pregunta de partida, no? I és, tothom, però és que això són màquines, són mecàniques, són circuits, són xips. Sí, però per dintre de la lluna influencia les marees, no? Influencia moltíssimes coses. Resulta que per dintre dels xips al final són uns condensadors i per dintre el que flueixen són
electrons i flueixen per allà dins per fer zeros i uns. També hi ha un fluir aquí dins. Estem segurs que la Lluna no pot influenciar també això? Aquest algoritme, que era tota una seqüència d'imatges penjada, ja ho heu vist, en aquest calendari aquí darrere, és un projecte que va durar 3 mesos. Aquesta màquina aquí està despullada, a sol i serena una mica, per fer veure que rep les influències de la Lluna. L'únic que feia, jo no manipulava res, l'únic que feia era cada dia a la mateixa hora s'engegava, feia el mateix dibuix i s'apagava. Fin, 3 minuts. Jo després anava molt tecnològicament amb un USB, pip-pip, treia els dibuixos, els imprimia i els penjava a la paret. Els penjava aquí darrere, en el calendari, cada un en el lloc on hi tocava. Tot per tenir una seqüència de frames de què passa si cada dia estem dibuixant exactament el mateix i aquí hi havia un pèl d'atzar, perquè és un dibuix generatiu, però al mínim possible la màquina no sap en quin dia viu, no sap la data, no sap on està, no sap quina lluna és, no sabia res. Dibuixava cada dia exactament el mateix, que és el que fan, sense cansar-se, fer i repetir. I llavors es presentava així com una seqüència de frames per tenir aquesta visió de, ostres, jo veig que a inicis de mes o quan les llunes són menguants aquí hi ha menys quantitat de dibuix o els frames estan menys plens o no. La lluna al final ha influenciat també aquest fer de les màquines. Era una mica posar aquesta qüestió, plantejar burxar una mica, plantejar i obrir també aquesta pregunta per pensar-hi una mica més i per veure que alguns dels coneixements ancestrals potser també arriben avui, però com que els tenim perduts, doncs no ens els hem endut cap a les màquines i cap a les coses mecàniques. No tinc resposta, era com un experiment, no tinc resposta. Us diré que la gent que va arribar a l'exposició pensant que la lluna sí que influencia, se'n va anar pensant que sí influencia, i la gent que va arribar a l'exposició pensant que no, se'n va anar pensant que tampoc. Però com a mínim burxava una mica i plantejava aquesta pregunta com per obrir el meló i veure què. També vaig descobrir que no ho sabia, perquè jo vinc més del camp, que en el món del mar i de la pesca la lluna també té un paper molt important, jo què sé, si hi ha algú aquí de pescadors, però els musclos sembla que estan més plens amb segons quines llunes, o també hi ha tota una cosa de creixement i que també està molt vinculat. Doncs això ho portava a un extrem, que és aquestes màquines i aquest art generatiu que ens permet buscar això amb aquesta obsessió meva d'entendre què podem fer per treure o per explorar aquesta complexitat i aquests sistemes complexes que en realitat estan construïts a base de coses molt senzilles. És una mica aquest buscar l'ànima d'aquest mitjà generatiu, d'aquests algoritmes, d'aquest codi, què podem fer que no podem fer de cap altra manera, i aquest projecte d'aquí també volta en aquestes obsessions. És un projecte molt senzill que es diu discs, perquè ja veieu que visualment són uns discs. Aquest també són pantallazos, com hem dit, freeze frames, fix frames, això, de moments, però això va com canviant i llavors jo em quedo en algun moment, en algun instant. És una graella, ja ho veieu, com tot molt endreçat, i aquí en aquesta graella s'hi posa, és molt humà, també, és una exploració de comportaments molt humans. En aquesta graella s'hi llencen o s'hi posen a viure diverses persones, que són aquests cercles rodons grans, escampats per aquí. El que fa cadascú és mirar a baix, a dalt, a dreta i a esquerra si té veïns, i si té veïns s'hi connecta, i si no té veïns, doncs res, es queden sols, que són aquells cercles grans. Amb una cosa tan senzilla com això, emergeixen i surten totes aquestes connexions que a priori jo no sé si això quedarà connectada una diagonal amb l'altra, si estaran més acumulats cap a la dreta o cap a l'esquerra, si... A veure, n'hi ha més? No, n'hi ha més. Si estaran molt més, si hi haurà molta més gent connectada a dalt i després al mig serà menys i a baix hi haurà com un altre lligam molt gros. A priori, jo només creant aquesta estructura que és molt humana, de com ens connectem, com ens relacionem amb els veïns i com volem això, fer aquestes connexions,
com era aquella cosa de amb 7 salts arribes al Brad Pitt o alguna cosa així, no va així? O no? Amb 7 salts de persones arribes a qui et proposis, al Javier Bardem o al Brad Pitt o jo què sé. És una mica molt així. Doncs anem a construir-ho, anem a veure visualment què passa i com es fa això. I a més aprofitem que aquests senyors repeteixen tant per dibuixar-ho d'aquesta manera tan de ratlles, de detallets, que és una cosa que a mà no podríem fer i que parla molt d'aquestes connexions, no? I d'aquests lligams, d'aquesta mena inclús com de tendons o d'aquestes connexions molt fibrilars. Bueno, aquestes olles. Volia explicar també que aquests algoritmes, ja ho veieu, són babaus en el sentit que no saben res. No m'interessa la intel·ligència artificial en aquest aspecte, gens ni mica, perquè a hores d'ara ja heu pillat l'obsessió, no? L'obsessió és molt d'artesania, és molt d'anar a l'essència de començant amb el full en blanc, començant de zero, sense res de tragent, sense aprofitar res, amb el full en blanc, escriure aquests sistemes, aquests algoritmes que dibuixen aquestes coses, que tenen aquests comportaments i que no saben res. No han après res, no han vist res, no han digerit quantitats ingents de dades. No m'interessen aquestes caixes negres que no puc anar a tocar, que no puc manipular. Si ja hi ha moltíssim per entendre i per veure i coses sorprenents que poden passar amb aquesta artesania de buscar com emergeixen patrons, com emergeixen comportaments inesperats que ni tan sols podem entendre els que els estem com construint i com explorant, la intel·ligència artificial és una cosa que, d'acord, està allí, però en el meu cas, doncs, això, no poder manipular-ho, no poder toquetejar-ho, no poder-hi ficar cullerada, prefereixo anar a aquesta essència, a l'essència d'aquests comportaments, aquests algoritmes, aquestes instruccions que ja ens sorprenen moltíssim i ens queden moltíssim per descobrir i per explorar aquí també. Babaus en el sentit que ja ho veieu, coses com aquesta d'aquí surten d'un codi que pot anar inclús que cap en un tuit. Vull dir que són coses com molt petitetes, però que només amb això ja podem generar tots aquests visuals i aquests comportaments altra vegada, efímers, que no es repeteixen mai, que van com molt això, a l'essència. I aquest que l'he portat, This One is for You, és l'evidència, és un projecte que es diu Trossets, és l'evidència de com podem jugar amb un sistema que es deslliura de decoracions, de coses decoratives, és purament com molt pla, molt geomètric, colors com molt, paletes molt fixes. Aquest és un projecte de joc de construccions, altra vegada. Aquí darrere hi ha només 13 blocs de construcció, 13, que es van posant un a sobre de l'altre, ni tan sols no es vigila que no se solapin, se solapen, xafen uns als altres, i només amb aquests 13 blocs de construcció la quantitat de formes diferents i diverses que poden sortir. Ho veieu aquí, els 13 blocs de construcció molt geomètrics, deliberadament molt simples, deliberadament sense decoracions que puguin amagar la recerca de la intenció de darrere, anem a explorar quant divers poden sortir, quina diversitat de formes poden sortir amb aquest joc de construccions només amb aquestes 13 formes. I aquí teniu 4 exemples d'utilitzant les 13 mateixes formes a dalt, coses diferents que poden aparèixer. Em van sortir coses així, coses així, em van sortir moltíssims i direu, home, però tenen colors diferents, llavors, clar, és divers i és veritat, però només amb un sol color, per exemple, mireu la diversitat de formes i la diversitat de resultats que surt només d'aquests 13 blocs, o en aquest altre cas, un altre color, doncs també, no? Com de diversos i com de diferents poden ser cada un dels resultats únics. Jo diria que això, these emergent patterns, just from 13 blocks, building blocks, it's what gives me crazy
and I'm super happy to be able to explore that deeply in every project. Like, how can that be that only using 13 building blocks, this diversity just emerges in the patterns, in the results? Bueno, pues aquest és una mica... No sé com vaig. ¿Va bien? Pues ya termino, pero puedo hablar mucho más, y les preguntes també. Llavors, perquè veieu tot això, que també ens ho podem emportar cap a l'interactiu, no? I cap a l'art performatiu, donant opció, i aquest és un altre projecte que es diu Live Tops, que es va fer a Ljubljana, en una residència artística, que també hi ha tots uns visuals amb aquesta màquina d'escriure, no? Com recuperem també coses antigues o com recuperem coses mecàniques per altra vegada explorar coses que passen que no sabem explicar. I en aquest cas hi havia uns visuals allà darrere, allò de darrere està animat, va reaccionant a partir d'un so de tecles d'escriure que havíem gravat, però és que a més, quan la gent s'asseu i tecleja en aquesta màquina d'escriure, també respon tot plegat a les tecles i al so d'estar teclejant en aquesta màquina d'escriure. Com podem capturar, això era, el codi estava escrit amb màquina d'escriure penjat a la paret, és com podem també reflexionar amb tecnologies antigues que porten tot això i que porten implícit també que poden passar coses aquí, donant peu a que, a més, la gent intervingui i pugui estar fent o bé una performance perquè ho fa, o bé ho puguem deixar com a instal·lació on la gent pot explorar també i intervenir. I ja us imagineu que hackejar les màquines implica alguna d'aquestes coses, a vegades les obrim i les destrossem, a vegades no tant, però implica trastejar una mica per dintre, també trastegem per dintre quan fem codi i ho convertim en art, o sigui que... I diria que aquest és l'últim projecte que ensenyo, que és ja portat això, que no és la meva especialitat, però portat això a l'extrem. Hi ha les sessions, i aquí a Barcelona, si esteu interessats, hi ha una comunitat molt potent d'això. Hi ha la comunitat del live coding, que implica programar en directe, crear visuals en directe en el moment, i té tota la part performativa d'estar a l'escenari veient què és el que estem, quines instruccions estem donant i què s'està creant visualment i com ho estem fent, tant per la gent que fa música com per la gent que fa visuals. Aquesta és la part de anem a fer-ho performatiu, anem a fer-ho en escena, anem a compartir-ho en directe, anem a començar de zero, no hi ha intel·ligències artificials, no hi ha superordinadors. El meu ordinador, que no és aquest és d'aquí de la casa, però ha vingut, té 14 anys i jo treballo amb aquest ordinador de fa 14 anys. No calen supermàquines, no calen supersoftwares, és l'artesania de fer les coses des de zero, a poc, amb carinyo, amb cura i amb obsessions. I ja ho heu vist que en el meu cas les obsessions són una mica de buscar, d'anar a aquesta essència, de com poden sortir coses complexes que se'ns escapen a partir d'instruccions molt senzilles i com això ens apropa molt a com som, a com ens comportem, a com és l'univers, a com hi ha coses de la natura, sense cap pretensió de demostrar, explicar res, ni visualitzar res, ni simular res, més una qüestió més de jugar, de fer-se preguntes i de meravellar-se amb tot el que encara no sabem i que si no descobrim tampoc passa res perquè és meravellós per si mateix. I ja estic. Crec que sí. Bueno, aquest és el de les llaçades i aquest que us l'he ensenyat abans també el tenia per aquí, però perquè veieu també això, projectes que se'n van més al format expositiu, però que també tenen a darrere, l'heu vist abans aquest, tot aquest moviment i aquestes trajectòries que no sabem on acabaran, però que tenen com tota aquesta part d'animació i de moviment que es captura i que llavors se'n va, en aquest cas, a uns prints que van penjats a la paret. 15 minuts per crear cada un d'aquests tres. L'ordinador estava allà dibuixant i pensant i movent i fent. 15 minuts per fer el primer, 15 minuts per fer el segon, 15 minuts per fer el tercer. L'avantatge és que llavors, pum, era una imatge que se'n va imprimir i ja està.
però vaja, que això. També perquè veieu, està claríssim que som molt de l'abstracte, sí? Som molt de l'abstracte per això, perquè aquesta cosa, i vaig a fer la cunya altre cop, de les màquines no tan intel·ligents, que no veuen, que no mengen d'imatges, que no mengen de fotos, que no mengen... Fer coses realistes o fotorealistes és molt difícil. Estem molt més en aquest pla abstracte perquè si no han vist o saben res abans o han après, és molt difícil arribar aquí. Per una màquina és molt difícil crear una cosa fotorealista des de zero. Després, si el que fa és digerir, aprendre, i jo sempre dic que fan com els gats, mengen coses vàries, llavors fan una bola i surt aquella bola de pèl, que és amb tot el que hem menjat, fan una barreja i pop, surt una cosa nova, que és un poti-poti, doncs una mica això. Això és a l'inrevés, aquesta creació que heu vist és més artesanal, això, algoritmes, codi, sistemes, i com jugant amb aquestes construccions i amb aquests algoritmes poden sortir coses que siguin sorprenents, que ens parlin de les coses properes, de paisatges, d'experiències, o que inclús ens facin qüestionar algunes de les coses que donem per sabudes. I ja. I espero que pregunteu molt perquè podem xerrar molt més. I merci.